nostre vot va ser en contra de la proposta per dos motius. Per un costat, perquè l'Estat, una vegada més, que és el principal causant del dèficit i del creixement del deute, aproximadament de tot el deute que hi ha, el 80% és el de l'Estat, perquè així s'està atacant molt a les autonomies i als pobles, però al final el 80% del deute és de l'Estat, que no se mos oblida això, perquè al final pareix que nosaltres som els roïns i que l'Estat ho fa tot bé, però el problema està creant-lo bàsicament l'administració de l'Estat i els governs que estan al front. Però les solucions s'enfoquen, s'encaren en els ajuntaments, en les comunitats autònomes i en els ciutadans. Entonces, l'Estat ens diu què és el que han de fer per a curar els seus problemes i al mateix temps ens dona autonomia. Primer ens diu, això és el que tenim que fer, i damunt de l'estalvi que ens obliguem a fer, no se'l podeu gastar i no de dedicar al que hem posat els estats, doncs diguem, doncs no, estem en contra. Estem en contra perquè ja posats a estalviar, ja que ens han obligat a estalviar a la força, almenys que aquest estalvi l'Ajuntament el pugui gastar en allò que verdaderament li pot fer falta. Torno a dir, crec que és un atac novament a l'autonomia municipal, no serà molt gran, però és un o més en tota una llarga cadena i està plantejat, com he dit al principi, per a resoldre problemes que els ajuntaments no han creat. Entonces jo crec que ja està bé de tindre que estar així aguantant tots els palos que ens venen de Madrid perquè el govern de l'Estat en aquest moment té un problema, torno a dir, el 80% causat per ells.